Aranyes i escorpins, moixes dalt de sa teulada, bruixes i bruixots i qualque rata pinyada. Fantasmes i bobotes avui ja s'han despertat, se posaran ses botes de menjar tan d'ensucrat. Nyam, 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 volen dolços llepolies o bé fruita confitada. Nyam, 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 no anam de tonteries, sa gent queda espantada. Nyam, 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 volen dolços llepolies o bé fruita confitada. Nyam, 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 no anam de tonteries, sa gent queda espantada.